Bueno, pues un dia tan important com és el Dia Internacional del Turisme, nosaltres, des de la nostra àrea, el que estem apostant és per un transport públic sostenible, públic i de qualitat. Per una part, el que tenim que explicar és la qüestió de l'aposta clara d'aquest Ajuntament per a aquest tipus de transports. Tot el món sap que nosaltres mantenim un servei de taxi per a tota la població, un servei de taxi que permet que els turistes accedisquen a Morella fora dels horaris eixos tan encorsetats que ens marca la resta del transport públic existent. Sabem que van molt destinats en tarifes per a beneficiar a les famílies tan nombroses com gent que tingui discapacitat o la gent major, per a poder facilitar inclús a fer altres coses que no sigui la pròpia feina turística, com és acudir a les assistències mèdiques, i per supost el que volem fer és una gran crida a totes les administracions públiques perquè en els últims 20 anys no ha hagut a la nostra ciutat ni a la nostra comarca cap milloria substancial del transport públic, i això és un dels grans entrebancs per al desenvolupament turístic nostre. Ni ha funcionat el pla comarcal de transport que la Generalitat mai ha arribat a presentar, ni totes les promeses de transport a la carta que ha pogut fer la Diputació s'han consolidat en absolutament res. Si nosaltres no facilitem que la gent arribi a Morella en una situació còmoda, inclús per gent que no té recursos o que té algun impediment, difícilment guanyarem en turisme i en visitants a la nostra ciutat, que és la nostra màxima intenció i el nostre objectiu en un dia com avui, el del turisme.